Què hem fet aquests 20 anys? Hem treballat per promoure el català a les universitats i hem acollit els estudiants estrangers de programes d'intercanvi apropant-los al català. Hem treballat per conscienciar la ciutadania sobre com cal gestionar la diversitat lingüística i sobre les nostres actituds davant del català. Hem lluitat per reclamar l'oficialitat de la llengua catalana a Europa. Combatem, en el marc de la coordinadora d'entitats SomEscola.cat, els constants atacs al model d'immersió lingüística amb l'objectiu de preservar l'escola catalana en llengua i continguts. La nostra tasca ha rebut alguns dels reconeixements més prestigiosos en l'àmbit cultural i associatiu. I aquest 2014 aconseguirem que la marca més gran del món etiqueti en català.